home. Nos reportamos, ja estem a Barcelona i bueno, anem una mica, bueno, anem on time. Posa que anem a 28 i hem d'estar a mitja, però hem sortit amb prou marge de temps. Mireu, estem al port literalment. Aviam quan arribem. Nos vamos! Arribàvem bé, hem dit fa 10 minuts. Però ara ja arribem tard. Arribem tard perquè estem aquí tots bloquejats. superparats. Ens han fet fer unes voltes del copón i ja està. Veremos si cogemos el barco. El papa no té moltes expectatives, tot i que ha estat reflexionant el que li ha dit al poli i creu que és perquè tots entrem a algun barco, no? I és quan obren les puertes. És que si no és això, no arribem, segur. Perquè de moment ja ens diu que arribem mitja hora tard. I no ens movem. És que no ens movem ni un mil·límetre. Bueno, seguim informant quan entrem al barco, vale? Pa. Estem parats, però ja amb el catxarrito amb un paper posat de que anem a Formentera. Dios sabe cuándo vamos a entrar a este barco. Que no sé si dir-te que és aquell. ¿No? Pues era el cutre aquell, ¿no? Sí. Pero ¿qué es mejor, el BMW o el Mercedes? Ja estem a dins del barco, ho hem aconseguit. Després de mucho intento. Anem per allà per pujar a dalt. Bueno, fixa que tenien que sortir, el barco tenia que sortir a les 10 i són les 10 i encara estamos cargando. És més tard, són i mitja. Són les 10 i mitja. I no han pujat ni la meitat de connexió, crec que encara. Mira com està l'assumpte. Ai, que això no és... Ui, aquí entrem a unes butaques VIP, considero. No sabem com sortir a flote. Nos despedimos. Hem vist com ha baixat el senyor del port. Pràctic. Hem arribat a l'habitació i us fem un house tour. Tenim el lavabo per aquí, amb dutxa. Què se sent, Capita? Això... No, Capita. Ho sents? Bueno, i aquí tenim els dos llits amb els nostres armaris corresponents. Es mou molt el barco, de cop i volta. Ja fa rato que es mou. Sumar. Crec que la cama. Algú petita deu ser algú carrasca. Bon dia! Bon dia, Valladolideta, que feia una fresca que semblava que a més d'estar a Eivissa estàvem a Polo Norte, però bueno... Hem dormit una mica regular. Bueno, ja hem sobreviscut. Almenys. Pitjor són els que estaven assentats en una butaca. I has tirat el terra, ben fet. Exacte. I per aquí hem vist sortir el sol, mireu que guai, amb un crucerito por allí. Y per aquí ya están preparant els trens. Y llegamos a tierra. Ens pensàvem que ens costaria molt trobar el cotxe, però he fet memòria i estamos dentro. Engega o no es pot, molta calor. Així que estamos en Ibiza. A veure quan tardem en sortir d'aquí. Jo crec que no molt perquè estem com a l'entrada. Hem esmorzat, en teoria ja està aquí el barco de Formentera. El tens a punt, no? Sí. No ens han passat el testo, però en teoria anem a entrar al vacation. Vámonos! Hem quadrat el cotxe després de molt esforç. Ja estem aquí al barco. No llegamos nunca. Y nos despedimos de Ibiza. Papa, digues adiós. Adeu, Ibiza. I ara mitja horeta per anar a Formentera. Estamos en Formentera. Hem anat a l'hotel a preguntar quan ens donaven l'habitació. És aquest el nostre hotel. I ens el donen pel migdia, però tenim reserva per dinar. O sigui, no sé si podrem venir on time. Lo de Boba, estamos en Formentera. Anem a fer una volta. Hem anat a Formentera i sembla que hem anat a Filipines. Literalment. Buenas! Estem ja a l'habitació, que ens hem trobat perquè podíem venir un rato abans. Mireu que guai que és el lavabo. Supergran i amb un pedazo mirall. Saluda, papa. T'ha agradat la meva tria d'hotel? I aquí l'habitació. Les vistes són d'un magnífic camp
Ja ens hem vestit, anem a dinar a Can Rafalet, aviam què tal és allò que ens van recomanar els tiets. Ens hem quedat calç al llit. Olis! No et veus? Mireu amb quines vistes estem dinant. Flipant. Quan vingui al dinar, a veure si me'n recordo d'ensenyar-vos. Ja ha vingut, ha tardat literalment un segon des que he gravat. Mireu, calamars a la planxa, gambes vermelles. Marxem ja? Sí. A tope! Explica. Estem menjant un suc. Sí, ara, otra. Vinga. Estem menjant un bullit de peix. No com està el bullit de peix. Ens hem menjat el peix, explica-ho, que no l'hem gravat. Inserir foto, clic. No he gravat el peix. Primer porten el peix bullit amb una salseta groga i ara porten l'arròs. I mireu quina pinta. I de gust encara està més bo que la pinta. No, fa molt bona pinta, I està boníssim. I amb aquestes vistes ja... El papa està en Suprime. No he treballat un any per això. Jo també estic Prime. Vale, hem vingut a fer la siesta a l'hotel i ens hem quedat caríssimos. Estàvem morts, literalment. I ara marxem per anar a veure la posta de sol, que crec que serà un trunyament. Sí, perquè està molt topat. I a sopar a Can Carlitos. Let's go. Solis! Tornem a casa després de sopar, que ha estat molt bé. Hem anat amb la Muri. Amb la Muri. A veure. Hem anat amb la Nuri, el Benja i la Paula a Can Carlitos. Hauríeu d'haver vist la cara del papa. Si no poses la targeta, per molt que obris. Hauran d'entrar mosquits per deixar la finestra oberta, papa. Bueno, que hem sopat molt bé, inserir retratos de la cena i ja està. Ara tenim clip que estic morta, rebentada, esgotada de tot. Papa s'està morint de set. Bon dia! Estem esgotats. Bon dia, que estoy hecho polvo. Amb aquestes cares de dormits, veremos qué hacemos hoy. Mireu quina passada. Què? On estem, papa? Uau. Vestit. This is the outfit of today. Anem a dinar. Un restaurant Javer. Un restaurant que ha descobert la Carla, que després de dinar direm si l'ha encertat o l'ha cagat. Exacte. Oh, no ha sigut en plan cascada. Hem anat a dinar a un restaurant super top. La veritat és que el cataloguem... Bueno, farem un rànquing al dia del barco, vale? Però té números de que aquest sigui el millor. I és un que teníem zero confiança a l'arribar perquè era un hotel i era com el restaurant de baix. Però molt top. Portamos de l'extensió amb una cara de dormits que portem. Sempre portem la mateixa cara nosaltres. Ens hem despertat de casualitat perquè no hem posat ni alarma. No ho has pensat abans d'anar a dormir? No he pensat. És que quan has vingut ja estava dormint, oi? Sí. Y nos dirigimos a cenar, que avui és Sant Joan. Aviam com està el restaurant aquest. Un altre restaurant nou. Aviam com. Ja estem aquí, bueno, hem anul·lat la reserva del sopar i hem aparcat el cotxe allà, suposo que el veieu, perquè tot el pàrquing està ple. Que mira. I hem vingut a un bareto amb la Paula, la Nuri i el Benja. Au!
perquè després que van per festa de Sant Joan i no sé què. I ja està. Allí estamos. A veure com és aquest bareto. Que diuen que la tieta Chiga el va recomanar. Así que veremos. Y allá está el mar. Bueno, oli... I amb tota la penya de cop. Hem anat a sopar. Sí. Un tronyament al lloc molt xulo. El lloc molt xulo. El menjar, bueno, baratillo, diríem. Sí. Tipo què? Tipo barato. Hi havia un espectacle d'un alien i va estar molt bé. Així que, bueno... Estàvem allà com separats de la gent, com en una espècie de VIP reservat. I bueno, semblava... S'ha salvat per això. Però vaja, lloc per menjar no. Bon L'escombra, dia! la pala. Bon dia. Avui ja és l'últim dia. Sí, avui hem de fer la maleta. Se'ns acaba. Mireu-lo arrugat que tinc tot. Però anem a esmorzar. I mira el platja que tinc de tot. Sí. És la diferència. És la diferència. Anem a esmorzar. Mireu que guai. Estem al far de la Mola. Un acantilat molt xulo. Mireu. No hi ha ni una unitat de barco. Tot. Molt xulo. Por aquí estamos. Per un caminet sense sortida. I hem anat a una cova. Oi? Sí, una cova que... Super rara. Molt rareta, perquè hi havia una hormigonera, bueno, com una màquina excavadora dintre petita, cremada. Una cosa molt rara. Tot. Hi havia també com un foguet allà i coses per escalar. No tenia massa sentit aquella cova, però bueno. Hem anat després del far i ara estàvem buscant una platja que es veu que ja hem anat com a quasi totes, perquè platja que volíem entrar, platja que ja havíem anat, perquè el papa no em feia cas a les meves guies. No sé per què li poso el Google Maps. I ara estem buscant una platja perquè comença a fer prou de calor. Papa, on estem? Còndol. Escòndol foradat. Hem hagut d'aparcar a tomar por culo. Jo l'únic emprenyador que hi ha. Però... No, té bona pinta el tema. Sí, té molt bona pinta. Aviam si me'n recordo d'ensenyar-vos les coses. Però aquí estem a la nostra tauleta amb aquestes vistes. Per aquí tenim carpaccio de gambes. Ah, no! Què carpaccio? Una ensaladilla russa. Acabant els postres. Crec que comença a haver son de siesta. Avui no podem fer. Que penita. Per què no podem fer? Quina soneta. Anem a veure la posta de sol. El faro de no sé què. Al far. I no sabem on soparem ni res. Tampoc tinc gens de gana de fer. Potser acabem sense sopar, vés a saber. Vámonos. Where are we? Ara estem veient com se'n va el sol. Mireu que xulo. Fa cada dia això. Marxar. Però estem aquí, aviam si avui s'ho descuida i l'ajudem a enxufxar. Ajudem així a enxufxar cap a baix, cap a baix, cap a baix. Ja està, anem a fer la maleta. I demà. Hi! Buenas, ja agafant el primer ferri d'avui. Són les 7:50, ens hem llevat fa una hora, literalment. Bueno, encara 50 No, minuts. 6:45. No eren 40. Pues encara més. Encara més, no una idea. I res, a punt d'agafar el primer ferri.
Ja estem al barco, ens hem situat aquí amb unes cadires tacades. Mireu les meves mans. Però tot està bastant tacat, m'he tacat els pantalons blancs. Prime. Estem aquí ja tornant a casa després de 7 horetes que han passat molt. 7 i pico. 7 i pico. Aquí veient el mar i veient Barcelona. Ui, no es veu absolutament res. Una cosa molt senzilleta i molt agradable. Molt ràpida, oi? Molt aconsellable. Se t'estan parant els llavis. Molt aconsellable. Jo tothom que vingui a Formentera faria així, tornar en barco, Sí? en ferri. Una cosa molt agradable i molt maca. Mireu que maca. Molt nous i molt moderns. Mireu que nous. Estem podrits, bàsicament. A veure si ens criden ja per anar al cotxe, però encara falta un rato. No sé quina hora és, però... Papa. Són les 6:30 d'aquí. Mitja hora, en teoria, estem a Barcelona. No sé jo. Pensàvem que era impossible i estem al cotxe! Ara hem d'arribar a casa! Però, viatge finiquitat. Què t'ha semblat Formentera? Molt xulo, molt xulo. Muy recomendable. Bye bye.